Hola, soy Andrea García y el año pasado tras escribir un libro aquellos 2 años, 3 meses y 11 días en los que sufrí cronofobia. Bueno, más que un libro, podríem dir que és una llibreta i és la rèplica de la llibreta original que vaig escriure a Madrid quan vaig començar a pensar aquest projecte. En aquesta llibreta podem trobar els capítols de la meva vida en els quals vaig patir aquesta estranya fòbia que és la por al pas del temps a fer-me gran, a començar a ser un adult, no? I bueno, espero que us agradi aquest projecte. A mi em va ajudar molt en aquell moment, inclús ara. I res, ens veiem el dia 23 d'abril, el dia de Sant Jordi, a les Rambles de l'Hospitalet, a la Rambla Lluís Oliveres, de 6 a 7.